anirem per feina i esperem que us ho passeu bé, que us emporteu un bon record i si algú se li fa pesat, també us assegurem que us ho compensarem després amb un pica-pica que sempre ajuda a acabar de passar l'acte, però penso que no farà falta. Doncs bé, benvinguts a l'acte més emotiu i que ens fa més il·lusió de la Festa Major, com és aquest homenatge als nois i noies que us heu fet grans, que feu 80 anys i que teniu la sort de poder-ho celebrar i sobretot amb l'enveja d'estar jubilats i fer el que voleu sense haver de patir pels horaris, perquè ja no treballeu, i això els que encara estem al peu del canó, doncs esperem arribar-hi i quan més aviat millor, d'acord? Mireu, és curiós, però avui és el Dia Internacional de les Abelles. Ja sabeu que últimament cada dia de l'any, dels 365 dies que té, és el Dia Internacional d'alguna cosa. I quan he vist que era el Dia Internacional de les Abelles, encara que molta gent el que li ve al cap és la mel, perquè la mel és el primer que penses de les abelles, a mi m'ha vingut al cap l'abella més famosa de quan era petit, que era l'abeja Maya, que també ha sigut l'abella estrella i més ara que les abelles, com sabeu, amb el canvi climàtic, com tants efectes negatius que té, doncs les abelles també estan desapareguent molt més del que caldria. Penseu que la mel era l'únic producte dolç que la gent menjava abans, o que podia tastar abans, perquè encara que hi hagi gent que es pensa que el sucre ve d'Amèrica, què passa? Ah, perdó. El directe que dèiem abans. El sucre venia d'Àsia, venia de la Índia, que es veu que és on la canya de sucre va començar. Era un producte que aquí no arribava i quan va arribar era molt car. I bé, doncs, la mel, que encara avui dia la disfrutem molts, doncs ha sigut el que endolcia la vida de molta gent. D'Amèrica ens han vingut les patates, ens han vingut les tomates, ens ha vingut un altre producte que també ens agrada molt, com és la xocolata, i ens va venir el producte que ens ha fet més il·lusió a la majoria, que va ser Messi, també d'Amèrica, en aquest cas d'Argentina. Però bé, això és una altra cosa. El 26 de desembre també sé que és el dia de la sogra, que fa gràcia que també hi hagi un Dia Internacional de la Sogra, però ja hem dit que cada dia és el dia d'alguna cosa. Per què dic això? Doncs perquè avui tinc la sort de tenir la sogra aquí, i també és un homenatge per ella. Com que me l'estimo molt, sempre li dic que és la millor sogra que he tingut mai, que això li va fer molta il·lusió al començament, però quan va descobrir que no havia tingut cap més, ja va veure que no tenia gaire mèrit ser la millor sogra. També quan em fa enfadar, que passa poques vegades, li dic que sogra en grec es diu estorbes, però després la meva dona diu de seguida que el que més estorbo sóc jo, per tant no acostumo a dir-li gaire. Doncs bé, a part d'això, benvinguts, i com que heu nascut tots el 1943, i evidentment alguns teniu 80 anys i els altres no, no sé fins a quin punt sabeu què passava l'any que vau néixer, que no era dels millors anys per néixer, perquè el 43 feia només 4 anys que s'havia acabat una guerra civil, i per tant tots n'heu patit les conseqüències, no només de les cartilles de racionament, sinó de la misèria, i que en poc éreu feliços, tot el contrari d'avui dia, que tothom té molt, o la majoria tenen molt, i són infeliços, o no ho saben apreciar, com vosaltres, que aquesta és la part positiva de tenir anys. I el 43, doncs, sortíeu d'una guerra civil, però estàvem en plena Segona Guerra Mundial, per tant, de guerra en guerra, encara que aquí no afectés directament. Tot i que el 43, l'única part positiva d'una guerra podia ser que el 43 es va decantar, perquè al cap d'un any i mig, o pràcticament al cap de 2 anys, s'eliminés el nazisme. Perquè el 43 hi va haver aquella famosa batalla, que és de les més cruels que hi ha hagut al món, de Stalingrad, a Rússia, que va ser quan ja va fer un tom i els russos van aconseguir, o els soviètics, van aconseguir fer fora els nazis, una mica per desgràcia com passa ara, que són els russos que han atacat Ucraïna i esperem que acabi igual, que els ucraïnesos els puguin fer fora, perquè les guerres són cruels, però a més són injustes i per tant una mica de justícia hi ha d'haver-hi. I a l'estiu del 43 els americans o els aliats van entrar a Sicília, després a Itàlia, i per tant es va demostrar que la guerra ja canviava. I a part d'això, a mi sempre em fa gràcia veure quines persones conegudes avui dia siguessin o visquessin a Porqueres, també els homenatjaríem avui. I mirant el calendari del 43, vèiem que si hi ha algú que és del mes de gener, hi ha un entrenador que va ser del Barça ja fa més de 35 anys, que era en Terry Venables, que el gener ha fet 80 anys. El gener és del 43 i el gener va fer
va fer els 80 anys. Igual que un barceloní escriptor que es diu Eduardo Mendoza. I si anem avançant, no sé si... Ah, i en Valentí Fuster, aquest famós cardiòleg català, però que s'ha fet famós als Estats Units, també els va fer el gener. Si hi ha algú que és del febrer, de personatge així és conegut, que com us deia, si visqués a Porqueres, el tindríem homenatjant avui, tenim el músic cubà, que ja no hi és per desgràcia, va morir l'any passat, que era en Pablo Milanés. Si ens anem al març, que és el mes dels peixos, ens trobaríem que el personatge, en aquest cas és una periodista i escriptora, que va fer anys, és la Maruja Torres. Si canviem de mes... Ah, no, al març encara hi ha un personatge que ja potser ningú se'n recorda, i qui no li agradi la política no l'ha sentit mai, que és aquell en John Major, que va ser primer ministre britànic, que també va fer 80 anys. El mes passat, a l'abril, el que va entrar a la vuitantena va ser aquell tigre, en diuen el tigre de Gales, que era en Tom Jones, el cantant. I el mes que estem ara, si hi ha algú que els ha fet aquest mes, tenim aquell gran Rafael que tothom coneix, el cantant, que ha fet 80 anys el 5 de maig. I ja vaig acabant, només perquè fa gràcia veure que hi ha algun personatge que potser algú no ho sabia, que són de la vostra quinta. L'Albano, el cantant italià, també els ha fet el 20 de maig, i del mes de maig em penso que ja no em deixo ningú. El mes que ve, el juny, tenim de personatge conegut, que per desgràcia també es va deixar fa un parell d'anys, la famosa cantant Rafaela Carrà, que no hauria fet 80 el mes de juny, i en ple estiu, el juliol, tenim com a personatge de la vuitantena, a veure que vaig baixant, com podeu entendre, no els he memoritzat, tenim un que no sé com s'ho fa, però salta igual que fa 30 anys, que és en Mick Jagger, el vocalista dels Rolling Stones. I mira que ha portat una vida salvatge. Per tant, qui diu que s'ha de portar una vida sana per fer anys, ella és la prova de que no cal. El mes d'agost tenim aquell famós actor, en Robert De Niro, que també en farà 80, i em sembla que de l'agost no me'n deixo cap, i ja anem acabant, al setembre. Hi ha una cantant, que segur que uns quants coneixeu, encara que sigui americana, que és la Gloria Gaynor, que també en farà 80. El que ens va deixar fa 3 anys, en Luis Eduardo Aute, també n'hauria fet 80, i el que en farà 80 és el que ara ja no canta gaire, però que també va portar una vida, diguem-ne, desarreglada, si més no sentimentalment, que és en Julio Iglesias. I a l'octubre, ja només ens en queden 3, a l'octubre tenim com a personatge més destacat, que no m'equivoqui, sabria greu que després es queixés, perquè l'actriu francesa, la Catherine Deneuve, sabia que n'hi havia una. El novembre, el penúltim mes de l'any, ens destaca, sobretot, sé que és cap al final, penso que és el mes que podríem dir que hi ha el personatge menys conegut, i diria que, a veure si me l'he deixat, tan bé que anàvem, perquè és això, l'Adamo, el cantant italià, en Salvatore Adamo. I ja, per acabar, el desembre, no cal dir-ho, qui no caldria buscar, perquè el del desembre és, i farà 80 anys, en Joan Manuel Serrat. Per tant, per tancar l'any, tenim un gran personatge. I bé, i per acabar aquesta presentació, perquè es tractava de no fer-se pesat, i penso que ja me n'he fet una mica massa, donaré pas a la regidora que us cuida, us mima, i si no ho fa només ho heu de dir, que la canviarem, que és la regidora de Benestar i Salut, l'Anna Lara. Endavant, Anna. Bon dia. Se'm sent, sí, eh? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la 13a Festa Homenatge de la Gent Gran de Porqueres. Aquest any ens toca celebrar els 80 anys de 27 veïnes i veïns que vau néixer el 1943 en plena Segona Guerra Mundial i amb totes aquestes coses que ens ha explicat en Narcís. Per tant, jo ja n'hi entro, ja ho ha fet ell, val? Estem en un dels actes més importants de la nostra Festa Major, una celebració que organitzem amb molt de carinyo.
ja que vosaltres sou part de la nostra història, sou les nostres arrels, i per això volem estar sempre al vostre costat, per seguir aprenent dels coneixements i experiències de tota una vida viscuda. A Porqueres tenim una gent gran molt activa, participeu a moltes activitats, actes culturals, activitats físiques i de salut, i sobretot activitats de relacions socials a tot el municipi. Això no es pot aturar. Per això, des de l'Ajuntament, anirem buscant i afegint noves propostes per poder seguir-vos mantinguent tan actius o més com ara. Desitjar-vos, doncs, moltes felicitats a tots els que feu 80 anys i que els podeu gaudir en companyia de les vostres famílies i persones més properes. Donar les gràcies a tots i totes per ser avui aquí en aquest homenatge i agrair especialment també la col·laboració de l'Escola de Música a l'Estació, del Casal de la Gent Gran amb el Playback i també del grup de manualitats de Fem Companyia, el projecte d'atenció a la gent gran dels serveis socials del Pla de l'Estany, que han fet un petit detallet per cadascun dels homenatjats. Jo no em vull allargar molt més perquè això ja ho fa en Narcís, el que allarga ja ho fa en Narcís, que ho fa molt bé. I per tant, com que queden moltes coses per endavant, doncs res, només desitjar-vos per molts anys a tots i molt bona festa major. Gràcies. Doncs va, miraré d'anar ràpid, que l'Anna sense dir-m'ho m'ha dit pesat. Ara és el moment de que el playback del casal d'aquí Porqueres ens canti, ens dediqui, us dediqui, millor dit, dues cançons. La primera serà Catalunya sempre al cor, amb la Fina, Miquel i Josep, i en Narcís a l'acordió, i la segona serà la Fadrina Balafont, amb la Lluïsa, l'Isabel al piano, i en Narcís al violí. Doncs endavant els artistes del casal del playback. També he sentit la nostàlgia i l'angúnia de qui es troba lluny de la pàtria i gent que un estima i somia i sospira per poder tornar al seu lloc.
cançó més bonica d'amor és la que ens fa recordar la terra. I quan sona una dolça vera és llavors que el sentit té raó. Cada cop que ens aplega cantant i ella ens mostra la bona drecera, un sol nom, un sol crit per bandera, Catalunya. Sempre el cor. La cançó més bonica Fadrina va a la font a buscar un cantiret d'aigua. Refilant com un ocell i saltant com una aigua. Passar prop del molí, troba algú que l'esperava. Troba el fill del moliner, que li fa mitja rialla. Tra-la-ra-ra, va-ra-ra-ra-ra, va-ra-ra-ra-ra, jo te'n donaria un arbre. Si em donessis un petó, jo te'n tornaria quatre. Thank you.
no veig que passi vent ni que aixequi pols tan blanca. Aquí dalt potser que no, allà baix fa un altre oratge. Ara? Bé, com es nota que són veterans actuant, eh? Ningú hauria dit que era playback. Es mereixen tornar a repetir i més endavant els tornarem a tenir aquí. Ara és el moment que un, en aquest cas una de les familiars d'un dels homenatjats, en Miquel Teixidor, pugi aquí a l'escenari a dir unes paraules. I no és ningú més que la seva filla, d'en Miquel. Per tant, l'Elisa. Elisa, no sé on ets. Aquí darrere, endavant, doncs. Bon dia. Gràcies, Anna Lara, per un dia, un any tan especial com aquest per mi, doncs, donar-nos l'oportunitat doncs, de ser la familiar d'aquest homenatge. Aquest escrit l'hem escrit amb el meu germà conjuntament, així de quatre mans. I diu així. Durant els anys 70, 60 i 70, Porqueres va créixer gràcies a la gent vinguda de les zones rurals de la comarca. Alguna d'elles, com és el nostre cas, de Sant Miquel i Mieres, que marxaren de pagès per desenvolupar les seves professions a Banyoles i els polígons industrials que començaven a créixer per la zona del Terri. En Miquel era de Sant Miquel de Campmajor i la Carme de Mieres, on molt de nosaltres hi tenim les arrels. Van venir a parar a Mata per formar-hi una família. El pare tenia gairebé tot el poble per escollir on construir la seva casa. Tot eren camps i va triar el terreny al costat de l'estació, ben a prop de la carretera, perquè deia que era més alegre. Us ben jurem que no es va equivocar gens. El soroll del cotxe ha sigut la banda sonora de les nostres celebracions i les nostres nits d'insomni. En Miquel era mecànic de cotxes i del bons, tot s'ha de dir. La gent de la seva generació tenien oficis. Eren mecànics, electricistes, fusters, modistes, cuineres. Molts d'ells començaven d'aprenents i anaven evolucionant. Alguns fins i tot a muntar les seves petites empreses que han configurat el teixit industrial de la nostra comarca. El pare sempre explica que de jove anava de Banyoles a Sant Miquel en bici, fins que va tenir diners i edat per comprar-se la moto. Us imagineu? Després de treballar, tard al vespre, agafa la bici i enfila pedalades fins a casa. Ara, com a molt, ho fem per oci, en bicicleta de 20 pinyons els diumenges per anar a esmorzar a l'hostal. De les seves aficions diríem que li agrada jugar a la botifarra, al futbol, no es perd cap partit del Barça, al teatre, a la música, i li encanta ballar. La mare sempre explica que de jove era el rei de la pista. Ho bullava tot i amb totes, com ara. Us he de confessar que ha sigut el meu assessor crític musical. Ell vol saber quina copla portem, quina orquestra, i opina si val res o si quedarem bé amb el que hem triat. Ara és l'avi de les meves filles i dels meus nebots, però per mi i en Xavi és un pare que ens ha ensenyat, ens ha protegit i ens ha estimat. Com tots vosaltres heu fet que Porqueres sigui com és, actiu, pròsper i molt gran, el segon municipi de la comarca. Per molts anys Miquel, per molts anys pare, per molts anys a tots i a totes. Bé, diuen que les paraules sentides arriben al cor de l'homenatjat i la seva família, i de ben segur que hi ha arribat. Per tant, un bon discurs. Ara és el moment d'una altra actuació musical. No serà el playback, ara serà l'Escola de Música, l'Estació de Música, que pujarà aquí dalt i ens dedicarà una cançó que és l'Stand By Me, amb dues guitarres, una d'elèctrica i una d'acústica, i evidentment amb una veu que ara veureu tot seguit. Endavant, doncs.
when the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me, stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountains should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Stand now, stand by me. Stand by me, oh, stand by me. Stand now, stand by me. Moltes gràcies. Molt bon dia i molt benvinguts a la festa de l'homenatge a la gent gran de Porqueres. En primer lloc, agrair-vos la vostra presència, a tots els que ens acompanyeu, però sobretot als homenatjats i homenatjades. Durant tot aquest cap de setmana celebrarem la 19a Festa Major del municipi i una de les activitats més emblemàtiques, sense cap mena de dubte, és la festa de l'homenatge a la bellesa, el vostre homenatge. Avui tornem a tenir un escenari esplèndid, aquí a l'exposició de flors, a l'Ajuntament de Porqueres, que és el municipi que heu fet créixer amb el vostre esforç. Espero que gaudiu d'aquest espai tant com els seus artífexs han disfrutat fent-lo. Aquest any heu complert o complireu 80 anys. Durant tots aquests anys heu viscut una vida plena de moments bons i d'altres potser més complicats, però de ben segur que podeu sentir-vos orgullosos de la vostra participació en la construcció de la nostra història recent. Si analitzem els últims 80 anys, a nivell general, podem dir que n'heu passat de tots colors, com en Narcís ens ha relatat, però amb esforç, sacrifici i treball heu aconseguit tirar endavant amb la vostra història, que s'ha convertit en la nostra. Ara ja comença a quedar lluny tot el tema de la pandèmia i no deixa de ser curiós com ara sembla que les coses passin més ràpid i que el que abans passava amb una sèrie d'anys ara passa en mesos. Qui ens havia de dir? Fa 3 anys que estaríem tancats a casa durant mesos, que vindria una crisi econòmica i que encara hi afegiríem una guerra. Esperem que a poc les coses vagin posant a lloc, però si una cosa hem après, i que vosaltres també vareu haver d'aprendre, és adaptar-nos a les situacions... Esperem que a poc les coses que es vagin posant a lloc, però és que si una cosa hem après i que vosaltres també vareu aprendre, és adaptar-nos a les situacions que venen, per continuar escrivint la nostra història. Sigui quin sigui l'escenari, seguirem endavant, encara que fins i tot haguem de posar un parell d'anys entre parèntesis i no tenir-los gaire en compte com hem hagut de fer. I és precisament així com vosaltres vareu escriure la vostra història, amb un escenari complicat però construint-vos grans alegries i deixant passar els mals moments. Heu aconseguit aixecar aquest país i donar-nos a les generacions posteriors l'estat del benestar que avui tenim. A tots ens toca defensar-lo per seguir endavant. Vosaltres vau valorar altres valors que no els estrictament materials. El companyerisme i el bon veïnatge estaven més cotitzats que actualment. Són les alegries que vàreu construir. Hem de mirar enrere per recuperar vells valors que poden haver quedat oblidats i que ara ens fan més falta que mai.
Moltes vegades a l'Ajuntament, quan treballem projectes, a vegades ens surt una frase que diem només ens tenim a nosaltres mateixos. I a vegades pot semblar molt poc, però quan veiem quins octogenaris tenim i quina és la vostra història, doncs tant de bo tothom tingués tant com nosaltres. Vosaltres vareu néixer al començament de la postguerra i sou els que vareu aconseguir aixecar, tal com he dit, aquest país amb molt d'esforç. La situació actual que estem vivint avui dia possiblement s'assembla a aquella situació. Dubtes, pors i recel sense saber com aniran les coses, però a la vegada amb moltes ganes de tirar endavant i plens d'il·lusió. A nivell local, molts dels que porteu anys a Porqueres haureu vist com ha canviat. Segurament, alguns de vosaltres, quan vareu venir a viure aquí, no hi havia ni carrers asfaltats, ni enllumenat, ni clavegram. Tot s'havia de fer, i a poc a poc, fent feina de formigueta, vareu anar dotant els carrers dels serveis més bàsics com són la llum i l'aigua. Avui, el municipi de Porqueres us vol donar les gràcies per haver sigut capaços de pujar una família, una societat i, com no, un municipi. Per acabar, voldria agrair-vos una vegada més la vostra presència i que passeu molt bona estona. Desitjo que recordeu simpàticament aquesta diada com el fet de que els vostres veïns del municipi us han volgut dedicar un espai a la Festa Major per a reconèixer la vostra tasca en la construcció d'aquest municipi. Per molts anys i moltes gràcies per tot. Gràcies, Francesc. I abans hem sentit l'estació de la música amb la primera cançó i ara és el torn de la seva segona i última actuació, que és un romance anònimo de Narciso Yepes, i pujaran aquí amb ukelele i guitarra, i per tant, endavant l'estació de la música. Bé, doncs gràcies a l'estació de la música per aquestes dues actuacions i aquesta segona tan, tan emotiva també. Arribem ja cap al final. Algú deu pensar per què no han actuat dues de seguida si no hauríem hagut de fer tant de remenament aquí. Doncs pel que hem dit al començament, mirar de no fer-ho gaire pesat. És dir, Parlament i música. I el directe, que també el podeu veure aquí, és el que té. Ara ja arribem al final. Serà el moment de repartir les plaques als homenatjats. Aquest any sou 27.
els homenatjats i homenatjades del 43, i evidentment no tothom ha pogut venir, bueno, evidentment, tant de bo, però vull dir, no tothom és aquí, per tant, evidentment, començarem, ara sí, evidentment, començarem pels que hi sou, i els anirem cridant d'un en un, o d'un en una, i vindreu aquí davant, que ja tenim en Francesc i l'Anna a punt, per oferir-vos aquests detalls, i ho farem per allò que es diu ordre de llista, que jo sempre penso l'ordre de llista té un problema quan ets a baix de tot, com és el meu cas, que sempre arribes al final. També podrien començar per baix, però ho farem per dalt. D'acord? Doncs va, la primera homenatjada per ordre de llista és la Rosa Aiguader. La tenim aquí? Sí? Fantàstic. Doncs Rosa, si pots venir cap aquí, si et va bé. Doncs la Rosa rebrà la placa de mans d'en Francesc i el ram de flors de mans de l'Anna, i farem la fotografia de rigor que quedi per la posteritat. I la placa... Molt bé, Rosa, gràcies. Bé, ja ho veureu després, però perquè ho sapigueu, la placa personalitzada és una fotografia d'aquest magnífic ajuntament històric que tenim aquí, eh? I en color, a més. Seguim amb la següent homenatjada, que no és ni més ni menys que la Mari Carmen Bach. Mari Carme, sí? No la veig? Ah, sí, aquí. Estava a tercera fila, molt discreta ella, però ara has de passar davant de tot, eh? Doncs endavant, cap aquí. Sí, anirà bé perquè el 80 queda darrere i farà més goig, la fotografia. Doncs va, al mig, el 80 darrere, el fotògraf davant, i això és garantia de que la foto surti bé i faci goig. Molt bé, Mari Carme. Seguim i entrem a la secció masculina, perquè el següent és en Manel Barea. Manel, sí, el tenim a segona fila, doncs endavant, Manel. Doncs va, ens farem la fotografia conjunta. Gràcies. Doncs apa. Ja tenim en Manuel homenatjat i torna al seu lloc. Seguim al següent i ja tindrem dues noies i dos nois. És en Pere Casas. Pere? Sí, el tenim allà darrere. Ja se'ns ha aixecat. I aquí entrant amb l'or de multituds, ja ha aixecat el braç perquè fa gràcia, no? Pugueu venir aquí davant, i tant que sí. Endavant. Doncs va, serà el moment de la fotografia, sí, que pugui sortir el 80. Pere, li ha agafat gust, venir aquí davant, com podeu comprovar. No, no, està molt bé. Gràcies a tu. Seguim. Ara toca una noia, la Joaquima Ferrés. Ah, m'havia espantat. Passa que era... els homenatjats que van a darrere
Ens enganyen una mica, eh? Perquè heu d'acabar passant a davant igualment, eh? Molt bé, doncs... La Joaquima també, que es posarà al mig per la fotografia. Aquí sempre hi ha el dubte si he de dir Joaquima o Quima. I davant del dubte dic el que hi ha escrit. Sí? Com vulgui, doncs ja ho he fet bé. Doncs va, seguim. Ara el següent no el diré com està escrit i em penso que no m'equivocaré, perquè és en Pere Gifreu. No m'atreveixo a dir Pedro. Endavant, Pere. Molt bé. En Pere el recordo ballant country. Suposo que encara ho faria si tinguéssim un grup aquí, però avui no toca. Eh? Doncs va, seguim. I ho fem bé això perquè anem alternant home i dona. Ara és el torn de la Reyes González. La Reyes, sí, segona fila, per tant, tindrà el camí més curt. Ah, ara ho veig, la Reyes i la Carmen, no? Espera, espera't. Ah, perdó, perdó. És en Reyes. Veieu què passa? És en Reyes. Hosti, això de Reyes... Sort que no he dit Reyes Magos, perquè ja posats a equivocar. Reyes, em sap molt de greu, eh? Haver canviat el sexe. Prometo que no ho faré més. Com deia aquell que està a Abu Dhabi, lo siento mucho, me he equivocado, no volverá a ocurrir. Molt bé. Doncs la Reyes... Ai, perdó, en Reyes i la Carmen els tenim tots dos a davant. Ja és casualitat, tots dos homenatjats i amb el mateix cognom, un darrere l'altre. Molt bé. És un problema quan has conegut una Reyes dona, que després va i t'equivoques. La següent, sí, aquí no m'equivocaré, és la Pepita Jiménez. La Pepita, que la tenim a davant, per tant, el recorregut serà curt i sense pressa, perquè no n'hi ha. Doncs va, fotografia de rigor. Molt bé, Pepita, ja ho tenim, això. I seguim. Ara és el torn de l'Anna Mir. L'Anna, sí, també la tenim allà darrere i ja va vinguent. Molt bé, Anna. Passadís. Això és una desfilada, és la passarel·la de Porqueres 2023, Festa Major, per arribar aquí davant i gaudir dels petons de l'alcalde i els de la regidora. Molt bé. Endavant, doncs. Molt bé, Anna. Seguim. El següent és en Miquel, i espero pronunciar bé el cognom, en Miquel Uncins. Ho he dit bé? Doncs si ho he dit bé estic tranquil. Endavant, Miquel. Doncs apa. En Miquel, que ja ho té tot, la fotografia. I aquest aplaudiment que s'emporta en Miquel. Bé, canviarem d'homenatjat, però no de nom, perquè el següent és en Miquel Teixidor. Segona línia. Bé, aquí hi ha un club de fans potent, es veu. Ei, Miquel. Déu-n'hi-do, eh? I no els has hagut de pagar perquè vinguessin, eh? No ha calgut, eh? Molt bé, doncs en Miquel, que ja el tenim aquí. Sí, faries un lleig, eh? Si només saludessis l'alcalde. Mal dia avui per no quedar bé.
Els 80 va ser un bon any, eh? Hi ha molta música bona dels 80. Molt bé, Miquel. Doncs apa. Ja anem acabant, eh? Perquè ens en queden 3. El següent és en Juan José Terán. Sí, també allà darrere. No sé si li diu en Juanjo. No, en el teu cas no, eh? Perquè molts són Juanjos, però tu no. També, també. Doncs va. En Juan José, Juanjo Terán. Ja el tenim aquí. Molt bé, Juanjo, doncs gràcies. Va, el penúltim de la llista. És en Francisco Torres. En Francisco Torres, ara ens ve per allà. Jo mirant un costat, com que s'està aixecant gent. Sí, sí. Doncs va, en Francisco. Que es posarà de cares a la galeria. Fotografia de rigor. Bona cara. Aparentar que som feliços. I ara anem ja cap al final. L'última homenatjada, hem començat per una dona i acabarem per una dona, és la Dolors Triola. La Dolors, que ja va venint amb tota la il·lusió del món, la mateixa que ens fa a nosaltres poder fer aquest homenatge. Ara que està acabant la Dolors, només dir-vos, ara teòricament, direm els noms dels homenatjats que no han pogut venir, però començarem per 3, que no sabem si són perquè no els hem aconseguit localitzar. Els hi ha arribat, però no han aconseguit localitzar. Per tant, si fossin aquí, que ens ho diguin, perquè seria molt lleig dir els noms, com que no hi són, si són aquí. L'Anna Comalat és una d'elles. No hi és, no? Perquè m'hauria aixecat el braç, suposo. Molt bé. L'Isidro Andrés Herrero és l'altre. Tampoc. I en Justo Campos és el tercer. Tampoc. Doncs va, ara podem dir tranquil·lament la resta de noms, que també són homenatjats, que els hi farem arribar, igual que aquests 3 que hem dit a casa seva, que són en Josep Maria Arbues, en Josep Casadevall, la Teresa Cosí, en Joan Jordà, la Dolors Llorella, l'Anna Mas, l'Angelina Peiró, la Maria Rosa Reig i l'Alfons Rodoreda. Aquests són la resta d'homenatjats, que fan 27. Ara ho colliré. I ja està, ara és el moment d'anar acabant. D'anar acabant, però ja sabeu que després els homenatjats us fareu una fotografia tots junts amb les autoritats i allà darrere ja us espera un pica-pica que us heu ben guanyat després d'aquesta espera. Ara és el torn d'acabar amb el playback, que ja hem dit que els hi tornaríem a donar una oportunitat, ja que ho fan tan bé i no sembla playback. I ara colliré el paper per dir-vos què us cantaran. La tercera cançó que ens cantaran és L'exiliat i l'última, Si canto, mai millor dit. I aquí pujaran tots. Per tant, els artistes i les artistes acabaran aquest acte amb aquestes dues cançons, fotografia, i després farem l'aperitiu. Endavant, doncs. Quan de l'Empordà marxava, força nits encara l'horitzó, el cor encongit plorava, plorava de tanta tristor. Tanta tristor. Vaig fer bons amics d'amor en la serra, i a tots cantàvem il·lusió. No sabeu com és la meva terra, doncs escolteu eixa cançó. Quan de l'Empordà marxava, els anés enllà de l'horitzó, mon cor encongit plorava, plorava de tanta tristor. Tanta tristor. Vaig fer bons amics d'amor damunt la serra, i el cor es cantava a mi l'onja. No sabeu com és la meva terra, doncs escolteu eixa cançó. Des del Pirineu a les Gavarres,
mamà, ja ho sap la meva mare. I trobareu, i trobareu. És una terra tan hermosa i sana. La, la, la. De ma terra quan sóc fora, estic trist i estic content. Estic trist i estic content. Estic trist de no estar-hi a la vora. La, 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 Catalunya, visca l'Empordà. Visca Catalunya, visca, visca Catalunya, visca Catalunya, visca l'Empordà. Les penes, si canto les penes se'n van, si canto se'n van i se'n venen, com ho fan les onades del mar. Adéu a la terra estimada, adéu a la nostra gent, i adéu a les valls i muntanyes, on tots junts ho passàvem tan bé. Si canto les penes, si canto les penes se'n van, si canto se'n van i se'n venen, com ho fan les onades del mar. Si pogués anar lleuger com la tortura, volaria amb les ales al vent. Tornaria al costat de la meva amor, no partiria mai més. Si canto les penes, si canto les penes se'n van, si canto se'n van i se'n venen, com ho fan les onades del mar. Si canto les penes, si canto les penes se'n van, si canto se'n van i se'n venen, com van les onades del mar. It's yours.